benvinguts a un programa més de Més que Alcaldes. Avui contem amb la presència de Pere Granados, alcalde de Salou. Benvingut. Hola. Hola, en primer lloc, expliqui'ns una miqueta quina és la seva professió. Bé, jo soc advocat i tinc despatx obert, per tant la meva professió és l'advocacia. Una professió que la veritat és que m'agrada moltíssim i que a vegades també l'enyorem, perquè no podem dedicar el temps que pràcticament és inexistent el temps que jo li puc dedicar. I per tant sí que l'enyoro perquè és una professió que m'agrada moltíssim. Quan va ser que va decidir entrar en política i quin és el seu referent polític? Bé, jo vaig entrar en política fa ja bastants anys de la mà de FUPS, i en aquell moment l'alcalde era l'Esteve Ferran, i vaig entrar com a regidor. I el meu referent polític, i jo crec que hi ha dos polítics en aquest país que són i han sigut uns referents, un és Jordi Pujol i l'altre és Felipe González. Jo crec que tots han sigut dos grans estadistes. Vostè creu que és més complicat ser alcalde de Salou que d'un altre poble, una altra ciutat? A veure, és complicat perquè és un municipi turístic, és un municipi dels més importants de Catalunya i de l'estat espanyol en quant al volum de turistes que rebem. Pensem que Salou té més de 2 milions de visitants quan acaba la temporada turística i això fa que en un moment donat a Salou hi hagi moltes persones, molts visitants. Pensi que Salou té 27.500 habitants i a l'estiu hi poden haver 180.000, 200.000 persones. Per tant, és complicat, el que passa que no és, tot es pot portar i de fet jo crec que estem treballant força bé, és assumible, però sí que té unes característiques que fa que sigui més complicat que no pas en un altre municipi que té una estabilitat, diguem-ne, durant tot l'any en quant als serveis que venen prestant. I és complicat també la combinació de la vida personal i la vida política? Sí, jo crec que això ens passa a tots els polítics, és força complicat perquè has de dedicar molt i molt de temps a la teva funció i al teu càrrec públic, i això ho treus de la teva vida personal i ho treus de la teva vida familiar. Per tant, és molt important també que al costat teu estigui la família i que entengui les funcions que estàs fent i la tasca que vens desenvolupant, si no es fa realment difícil. I en aquest cas jo agraeixo molt a la meva dona i sobretot també a mon fill, que ara té 11 anys, aquesta comprensió que tenen envers a la meva tasca com a alcalde. Vostè creu que hi ha problemes aliens a l'Ajuntament que no acaben de tenir solucions, com seria en el cas del barranc de Barenyes? Bé, solució sí que en tenen, el que passa que no s'havia pres mai la decisió per part dels governs anteriors que hi ha hagut a l'Ajuntament de Salou, la decisió ferma de tirar-ho cap endavant. Una decisió que comporta, malauradament, una sèrie d'expropiacions i que això ha fet que molts governs, i també per la càrrega política que podia comportar, hagin tingut, diguem-ne, no l'hagin tingut clar, anava a dir por, no l'hagin tingut clar. Jo quan vaig entrar d'alcalde, ara farà ja 3 anys, la veritat és que no ho vaig pensar 2 vegades perquè vaig entendre que nosaltres tenim un problema històric i que s'havia de prendre la decisió, la millor decisió i la millor solució per evitar aquestes inundacions que venim patint. I això està fet, el que passa que necessitem temps perquè l'administració és molt lenta. Pensi que això fa 1 any i mig que vam prendre aquesta decisió i que ara estem en una aprovació definitiva del sector urbanístic on està ubicat i que necessitem una miqueta més de temps. I justament també ahir jo parlava amb el conseller Recoder, que em va trucar ell personalment, que anava camí de Barcelona, m'està parlant per tenir una reunió, que ja hem tingut alguna, per tal que ens ajudin a finançar aquesta obra que significa el desviament i la canalització del barranc de Barenys, que això sí que acabaria amb aquestes inundacions. Per tant, estem amb això perquè sí que té solució. I en aquest moment de crisi tan difícil com l'actual, quines són les expectatives per Salou? Doncs bé, a veure, nosaltres tenim una economia que és la poca economia que està funcionant a l'estat espanyol, que és el turisme. Acabem d'arribar ara de la Fira de Moscou, de la MIT de Moscou, i la veritat és que venim amb molt bones notícies perquè és un turisme, un mercat que està creixent i creix amb una quantitat molt important. Per tant, dins d'una crisi econòmica, l'economia de la nostra ciutat funciona i funciona bé. Això no vol dir que no hi hagi efectes de la crisi econòmica, perquè n'hi ha, nosaltres no vivim en una illa, el país nostre està patint una crisi econòmica molt profunda i això en l'economia de la nostra ciutat també té la seva repercussió en quant al que és turisme nacional i també en quant és la despesa que poden tenir els turistes espanyols. Però bé és cert que ens estem salvant d'aquesta crisi econòmica perquè hi ha altres mercats, com he dit anteriorment, que és el mercat rus, que està creixent i creix molt, per dir-ho així. I com pinta la temporada turística de cara a l'estiu a Salou?
Doncs bé, la veritat, si no passa res, que no ha de passar res, doncs tindrem una ocupació important. Pensi que l'any passat ja vam tenir una ocupació històrica, feia molts anys que no es veia tanta ocupació com la del 2011, i la previsió que tenim per aquest estiu, per aquesta temporada, també és bona, amb un creixement, com he dit anteriorment, dels mercats, en aquest cas rus, i també dels mercats de les exrepúbliques soviètiques. Per tant, hi ha nous mercats que ens estan ajudant a que els altres que estan baixant una mica se vagin complementant, i per tant que hi hagi una molt bona temporada turística d'ocupació. Molt bé, doncs fins aquí l'entrevista. Moltes gràcies per assistir al nostre programa i ens veiem a un programa més a Més que Alcaldes. Gràcies.